Molt bones, què tal? Benvingudes i benvinguts al primer contingut del canal de Poblet. En este cas, em presento, jo soc Aitor, soc YetEV, creador de contingut a xarxes socials tant a YouTube com a Twitch i també creador del web poblet.info. Vinc així per ensenyar-vos a fer, no? Ensenyar-vos les ferramentes per a que aprengueu a fer directes en Twitch, una plataforma que està en auge, que cada vegada són més i més els creadors que estem allí creant contingut i fent coses molt guais. I és que molta gent, setmana rere setmana, em contacta per preguntar-me coses, ja siga dubtes puntuals o preguntes més generals, en plan, com fas directes, no? I vinc així per a resoldre-ho. La intenció és fer una sèrie de vídeos on intente de la millor forma possible transmetre-vos tots aquests coneixements que crec que fan falta i que afortunadament tinc a força d'experiència per a poder dominar aquestes ferramentes i, per tant, fer directes de lo que vos avisca, de la casuística que siga, ja siga jugant a jocs, parlant, cuinant, fent entrevistes, tot aquest tipus de qüestions, no? L'objectiu és això, fer-vos aprendre a utilitzar aquestes ferramentes per a que ja pel vostre compte a partir d'ahir pugueu seguir tirant. Com no, normalitzar l'ús del valencià a les xarxes, per això estem fent aquests tutorials en valencià, i animar-vos a que vos poseu a crear contingut, a que si és de veres el que vos avellis, que ho feu. Així que així estem, anem a començar des de zero absolutament, val? Vaig intentar fer-ho calmat perquè no vull anar a presses, perquè sé que molta gent no sap moltes coses de les que o no està habituat a aquestes coses, però que anem a fer-ho tranquil·lament. Ara mateix anem a començar de zero totalment, no estic en l'ordinador on faig tot, sinó que estic al portàtil, esteu veient la pantalla del meu portàtil, i el primer que anem a fer és anar-nos a internet, val? Bueno, molt bé, no? Així estem en la pàgina de Twitch, i clar, haurem de fer-nos un compte abans d'explicar-vos tot el tema del programa que utilitzarem, que és el OBS Studio, després explicarem per què i tot. Estem en Twitch, esta és la interfàs de Twitch, suposo que la gent que estigueu així ja la coneixereu, però haurem de crear-nos un compte perquè abans de posar-nos a aprendre el programa hem de mirar moltes coses dins del canal, que hi ha molta gent que va a presses a fer les coses i després n'hi ha moltes coses que té mal configurades. Anem allà. Jo, per inventar-me un nom, anem a fer un canal com si fora de Poblet, d'acord? Això és poblet.info. Dime que està disponible. No està disponible, me caguen tot, això vos passarà. Tenim que inventar-nos un nickname que ha de ser junt, ha de ser tot junt. Important, o sigui, no pot ser així no. Perquè igual que els arrobes d'Instagram o de Twitter, ha de ser tot junt. Pues anem a pensar poblet_info. Este, per exemple, no està pillat. Perfecte. Contrasenya. Així podem decidir si utilitzar un número de telèfon o un correu electrònic com a verificació. Aleshores anem a posar el correu que alguns ja coneixereu, poblet.info@gmail.com. Creem el compte i ara ens demanarà que verifiquem en el correu que ens haurà arribat el codi que ens haurà arribat per a confirmar. Així ho teniu, ens ha arribat este codi, aleshores el copiem, Ctrl+C, venim així, Ctrl+V, i ja està, verificat, i ja tenim el compte creat de Twitch de poblet.info per a començar aleshores a configurar-lo. Dalt a la dreta, com veureu, estarà una iconeta, una personeta, que després ja posarem el nostre logotip, on ja ens apareixeran les diferents opcions com a creador. I aleshores ens anem a les opcions. Per què? Panel de control del creador, ¿vale? Per què vull anar així? Perquè n'hi ha molta gent que se'n va rapidíssimament a lo que vol, a fer directe, i què passa en aquesta gent? Què passa? Que després, ostres, no se m'ha guardat el directe, ostres, no sé què. I se'n passa dels detalls que són importants. O sigui, que vaig a llevar-me la webcam i anem a començar a veure'ls. Així com veureu, ens recomanarà una aplicació per a crear les retransmissions, però a dir-vos veritat, no és la que millor funciona, encara està en beta, i de veres vos recomane la que després utilitzarem, d'acord? En la primera de les pestanyes tenim el lloc on nosaltres controlarem quan estiguem fent directes, d'acord? Així en el centre hi serà la nostra retransmissió, en el moment que l'estiguem fent, a l'esquerra el nostre xat. Així, quan algú vos seguisca, quan algú vos faig una raid, explicarem tots aquests termes que són més avant. Quan algú faig alguna interacció amb vosaltres, vos apareixerà en un panell d'ací, val? I després, el més important serà això, editar la informació de l'streaming. Així és on haurem de posar el títol, la notificació que volem que els aparega als nostres seguidors, categoria del joc, molt important cada vegada que canvieu de joc o canvieu de forma de categoria, heu de canviar-ho, actualitzar-ho al propi moment. Imagineu-vos que estem fent just chatting, que és xerrant, ¿vale? I està bé, però a mitjà directe dic, vinga, vaig a posar-me a jugar a Minecraft. Doncs haurem de tornar a vindre així
escriure Minecraft i aleshores donar-li a fet. Per suposat, la llengua de la retransmissió sí que està així per utilitzar el català i així etiquetes si és que volem afegir-ne alguna. Però a veure, no ens interessa, el que ens interessa és configurar un poquet tot això i fer-vos conèixer aquestes ferramentes. Així, la primera de tot, anàlisi del canal. Així, en cada retransmissió, tant en l'anàlisi com en resum de streams, vos apareixeran totes les estadístiques del vostre canal, per si les voleu veure. Així no ens dona cap perquè encara no hem començat a fer ninguna. Qüestió important a informar-vos. En Twitch, quan comenceu, no teniu totes les ferramentes desenvolupades. Comenceu amb, diguem, el pla base de Twitch, que és que tu pots fer directes, la gent te pot seguir, pot comentar al chat, però no pot fer molt més. Quan tu comences a obtindre uns requisits que t'eixiran en l'apartat d'anàlisi del canal, serà aconseguir afiliat. En aconseguir afiliat has de tindre uns requisits que són tindre una mitjana de 3 espectadors als últims directes, haver fet 7 o 8 directes en l'últim mes, haver fet X hores de directes, ja ho veureu ahir en els vostres objectius, però són uns objectius que has de complir en algun moment, igual quan ho facis, però en el moment que es complisques podràs passar a ser afiliat i tindre totes les avantatges que tenen els afiliats. Entre ells se troba el que la gent se puga subscriure per a suportar el teu contingut i tu rebre diners a canvi d'eixe suport, no? També podràs crear els punts del canal, que són punts que la gent guanya arran de veure't hores i hores en els seus directes. Guanya puntets que podran gastar en recompenses que tu mateix dissenyes. Podràs fer enquestes al xat i podràs fer moltes més funcionalitats que aniràs descobrint amb el temps. Així el contingut, on podràs veure l'estudi de vídeos, els clips que te puga fer la gent, que són extractes de 30-60 segons que poden retallar els propis espectadors. Però anem a configuració. Configuració de l'stream. Esta és la clau de les vostres directes. Vaig a tornar-me a anar. Esta és molt important, ja que a partir d'ací començareu a retransmetre tot. I així el que vos recomano és que si teniu un ratet compreu detingudament totes aquestes opcions. De primeres no tocarem ninguna d'aquestes, és que anem a fer alguna més o menys convencional. Això no vos recomano tocar perquè en Twitch se viu del propi moment, del moment de la que la gent comenta i tu li contestes al moment. Si activem això, n'hi haurà més retardament entre que tu llegis un comentari i la gent escolta aquesta resposta. Perquè no és instantani, d'acord? N'hi ha uns 5 o 10 segons de retardament entre que la imatge que tu estàs enviant arribi als espectadors. El primer de tot, i és prou important, heu d'activar esta opció si el que voleu és que cada vegada que feu un directe, este se quede guardat. Però què passa? Que en Twitch no és una plataforma com YouTube on s'almacenen vídeos, sinó que s'almacenen de forma temporal. Al principi se guardaran els primers 14 dies, per suposat podreu descarregar aquestes retransmissions si el que voleu és guardar-les o almacenar-les en algun altre lloc com puga ser YouTube o alguna altra plataforma i veureu que això s'amplia si teniu algun altre servici dins de les avantatges que té Twitch. Així vos dona unes opcions extres. Activar clips, esta és molt important, vos la recomano perquè així els vostres espectadors podran crear clips en el mateix moment que vosaltres esteu fent la retransmissió i a l'acabar podreu recuperar aquests moments graciosos que vos han retallat els vostres seguidors. No vos recomano activar ninguna opció que siga per a soles seguidores o soles subscriptors. Es pot fer que en el chat, ho veurem en altres aspectes, soles puguen tindre privilegis la gent que és seguidora o la gent que és subscriptora. N'hi haurà uns privilegis que sí que podem donar com a recompensa, però n'hi ha altres que són restrictius i el que a nosaltres ens interessa és que una persona entre en el nostre canal i per tant puga xerrar en el chat i puga fer les coses que de normal podria fer en qualsevol altre canal. Així ja vos dic, ja són coses més específiques. Per suposat, Raid també vos la recomano. Raid, què és una Raid, Aitor? Raid és quan una persona va a tancar directe, d'acord? Una persona va a tancar directe i en lloc de tancar-ho imagina't que té 10 espectadors, per exemple. Doncs decideix fer una raid al canal de Besugo Xavier, al canal de YTV, al canal de Simer Valenciana, al canal de Tormenta. Què passa? Que ell tanca directe i en eixa raid fa que tota la seva gent que estava mirant-lo vaig automàticament, Twitch els envia automàticament a la retransmissió que vulga i d'esta forma interactuar, no? entre creadors i que la comunitat vaig a coneguem-nos a tots. Els drops és una cosa específica que se donen en certs moments en certs jocs, no vaig a de tindre mai. Entrem en canal, important, este és el nom del nostre canal, el nom públic, no? que veurà la gent i així una biografia. Vos recomano per suposat molt posar una biografia en el vostre canal per a que la gent quan entre puga saber per lo menos què va trobar-se, no? Quins jocs jugues o com eres tu, una presentació, no? Per a cridar l'atenció a
a la gent que va a passar-se pel teu canal. Després, les vostres xarxes socials. Si el que voleu és que apareguen aquestes xarxes socials vostres per a linkejar-los, no? Imagineu-vos que teniu un canal de YouTube o voleu que també coneguen el vostre Twitter, el vostre Instagram. Doncs hauríem de vindre per ací, anar-nos a Twitter, al vostre perfil, copiaríem este enllaç, el posaríem així i doncs posaríem Twitter i l'afegiríem. D'igual forma, pues ja hi baix. D'igual forma ens podem anar a Instagram, copiar-lo, copiar l'adreça, que pot ser botó dret copiar o control-C, mantindre el control i després la C, i així. I posem Instagram o posem el meu Instagram, com vulgueu posar-ho. D'acord, hem afegit això ja per així. La vostra marca, així el que posarem és el logotip i les imatges que volem que definisquen el nostre canal. Per tant, li donaríem a afegir imatge i seleccionaríem la imatge que voldríem i la retallaríem al nostre gust, però suposar que sabeu que totes les imatges en totes les xarxes són quadrades, les imatges de perfil. Així, si volem que seleccioni algun color per a que es vegin el xat i alguns detalls molt menuts del canal, per exemple, podem seleccionar este. I així, el fons que apareix en el nostre canal. Per a que veieu un exemple, anem a anar al meu canal personal, al de YetTV, d'acord? Mireu, esta és la meva imatge de logotip, no? Imatge de perfil. Darrere podria aparèixer YetTV22, YetTV22 com ens suggereix així, que és una imatge que genera automàticament, o podem posar-li nosaltres mateixa una imatge així darrere. I el banner de reproductor al vídeo és esta última imatge que hi ha així. Quan tu no estàs online i la gent ve al teu xat, doncs mireu, jo per exemple tinc aquesta imatge també genèrica, però n'hi ha molta gent que per exemple posa estic offline, estic desconnectat, o posa les seves xarxes socials per tal de llançar-los allí. Són imatges que aporten un detallet més boniquet al vostre canal. El calendari és una ferramenta curiosa si el que voleu és fer retransmissions amb una certa regularitat, per a que la gent sàpiga a quina hora fareu directes, a banda d'anunciar-ho a les vostres xarxes socials. També podeu, des d'ací, añadir stream i veureu que podeu seleccionar la forma que vulgueu, els directes que voleu fer, perquè així la gent ja puga saber abans de que vas a fer directe que tu vas a fer-lo i a quina hora. I així és un últim apartat, si és que voleu afegir alguna de contingut destacat o que quan entra algú al vostre canal i no estigués en directe doncs pugues afegir així automàticament canals per a que seleccione, però bé, això són coses més específiques. Això, per exemple, imagineu-vos que no esteu en directe, però voleu que quan no estiguis en directe te llança un altre canal, doncs podeu afegir-lo, venim així a la llista i afegim. Doncs vull que quan jo no estigui en directe, si YetTV està en directe, que li aparega. I si no està YetTV, que aparega Héctor Menta, si no està Héctor Menta, Simer Valenciana i tota la gent o amics, creadors que voleu donar suport, que vos pugueu imaginar. Per últim, teniu un apartat de moderació on podreu activar o no una moderació automàtica de Twitch per tal de restringir certes actituds. No us recomane en un principi activar moderador automàtic perquè hi haurà molts comentaris d'algun amic que vos vinguen totes les confiances a comentar-vos fill de tal o cabron, sabeu? I que vos bloquege el vostre moderador. O sigui que jo no vos ho recomane, però podeu donar-li un vistazo si és que ho voleu utilitzar. Podeu bloquejar hipervincles si és que no voleu que ningú entri al xat a posar-vos enllaços, però això significa que quan tu vulguis que algú te passi un enllaç, tampoc ho podrà fer. I moltes altres opcions molt específiques que bé, si sou prou curiosos d'aquest aspecte, podeu mirar-les. Així, per exemple, per a quan algú entre de primera vegada al teu canal, pots posar-li regles, pots posar-li, entra a passar-ho bé i sense faltar-li a ningú, per exemple, o el que vulgueu, no? Podeu-li un vistazo, però això ja és prou específic. Un aspecte que vos recomano canviar, així, modo solo seguidores, jo vos recomano que no. D'esta forma, ja vos dic, qualsevol persona nova que entra al canal vos podrà comentar. I així, és que passa que moltes vegades entres a un canal i posa modo solo seguidores i a tu com que no te crida l'atenció el posar-te aleshores a seguir-lo per comentar. Potser vols posar-li alguna cosa i au. Pronte, si és que seguiu fent directes, en recompenses del canal i un altre apartat que es dirà afiliat, podreu fer moltíssimes més coses, que serà molt bonic perquè són moltes funcionalitats que aportaran moltíssim als vostres directes. En ferramentes de l'streaming, així vos recomana alguns dels apartats, alguns dels programes, perdó, que utilitzarem que es poden utilitzar per a fer retransmissions, i així en extensions que pots afegir en el teu canal, com per exemple jo tinc així baix, si entres en el meu canal, com veieu tinc així unes imatges
que pots personalitzar-te, ara ho veurem, i a banda algunes extensions, com per exemple la de Poblet o streamers catalans. Si voleu que la gent puga llançar-se a altres creadors de contingut, com veureu, teniu l'extensió de Poblet, li doneu a instal·lar i la podreu posar al vostre canal. Ara ens tornem al nostre canal d'alta a la dreta, tornem així i li punxem a canal. Així com veureu, doncs ja anem tenint tot com ho havíem predissenyat. Tenim així el fons automàtic, tenim el nostre logotip i així al xat també eixen els streamers que hem afegit abans per a que allotjarem i així pots afegir una biografia com hem dit abans i podem editar panels. Com ja us he mostrat, jo per exemple així YetTV li punxes i t'envia automàticament el meu canal de YouTube, igual que si t'envia a poblet.info. Aleshores, vosaltres editar panels així, el primer que podeu fer és afegir així, eixa extensió de Poblet que hem afegit abans. Anem així, administrar extensions i afegiríem Poblet, activar en panell 1 i ho activaríem. Tornem al nostre canal i ja podem afegir les nostres imatges que vulguem per tal de llançar als espectadors a qualsevol contingut que ens interesse. Vos recomano passar-vos per alguns canals de gent que admireu per tal de veure quin contingut és el que tenen així baix. Hi ha vegades que tenen informació seva personal, informació tècnica dels seus directes o coses per l'estil. Però bé, la qüestió és que fins així este apartat de Twitch i abans d'anar-nos al següent tutorial on començarem a desenvolupar i aprendre sobre el programa, anem a descarregar-lo. I és que anem a buscar un programa que es diu OBS Studio, Open Broadcasting Software. Este és un programa de software lliure que vos diria que tot streamer utilitza i ja vos dic que és lliure el programa, el podeu fer servir tothom de forma totalment gratuïta, li donaríem ahí per a descarregar i estaríem ja descarregant el programa. La instal·lació seria molt senzilla, com qualsevol altre programa, no té cap tipus de misteri, li punxem, ens demana permisos d'edició, diguem, en el nostre sistema, se'ls permitim, i així acceptem tot, li diguem que sí, així l'adreça del vostre disc dur on voleu que es guardi el programa. Si teniu diversos discs durs, normalment solen tindre els ordinadors, si teniu més d'un, un SSD, que és un disc molt més ràpid en velocitat, i un HDD, que és un prou més lent. Vos recomano instal·lar OBS en el vostre disc dur principal, que sol ser el més ràpid, on teniu instal·lat també el sistema operatiu i programes més importants. Si feu directes ho serà, i quan més ràpida envia la informació, doncs més positiu serà. Li donem a instal·lar. Bé, jo he tingut un problema perquè està creant conflicte una altra aplicació que tinc amb l'OBS. Ahí està, ja he solucionat el problema, he llevat un programa que estava creant conflicte. Però bé, no hauria de ser lo habitual, jo que com instal·le moltes coses doncs van per ahí bam. Però bé, fins així este primer vídeo, vull dividir-ho en vídeos per a que no siga tot d'un tostó, no? Sinó que aneu fent a poc. Avui hem configurat tot el nostre canal de Twitch, ara ja la web de twitch.tv està absolutament preparada per a que nosaltres li llancem la informació de l'streaming, dels streamings, dels vídeos, dels directes que anem a realitzar. La instal·lació s'està acabant i ara ens anem al pròxim vídeo on aprendreu a com configurar de forma base tot el programa d'OBS Studio, com configurar-lo sencer per a deixar-lo preparat per a crear i posar contingut sobre ell. Així que ens veiem en el pròxim vídeo, espero que vos hagi agradat i vos hagi sigut d'utilitat. Ja sabeu que podeu seguir-nos a les xarxes de Poblet i en les meves personals de YetTV, i també podeu seguir-me a l'Aixeta si és que voleu donar-me suport en tots aquests tipus de continguts, yettv.aixeta.cat. I res, vos deixo per així, moltíssimes gràcies i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!